Qui l'encerta se l'emporta, qui encerta el pes d'aquest magnífic gall se l'emporta a casa. Aigua 24 hores, alimentat perfectament, vistes a la plaça Sant Corneli i també als seus futurs amos. Així és com ha viscut el gall durant els 3 dies de la Fira de Nadal. Més de 50 persones van participar en aquest concurs, un dels més típics de la Fira de Nadal. Després de 10 minuts d'espera, el gall ja tenia propietari. Es tractava de Gemma Laborda. El pes del gall és de 5 quilos, 170 grams. De moment no sabem què se'n farà del gall.